Avui comencen les rebaixes d'hivern. Alguns establiments ja van començar a oferir descomptes el dia 2 de gener gràcies al buit legal actual entre la legislació espanyola i la catalana. Una legislació que genera certa polèmica entre els petits i els grans comerciants. Sigui com sigui, les rebaixes ja les podem trobar a tots els comerços i en alguns els descomptes arriben fins al 70%. Hola, què tal? Molt bona tarda. Com dèiem, aquest matí han començat les rebaixes d'hivern. Unes rebaixes que, com sempre, van acompanyades de certa divisió entre els comerciants. Alguns voldrien que duressin més i d'altres menys. De moment, hi ha certa llibertat d'actuació fins que s'acabin de posar d'acord les administracions. Aquest dimarts han començat les rebaixes d'hivern, unes rebaixes atípiques perquè des del 2 de gener ja hi ha botigues que ofereixen descomptes, sobretot les que pertanyen a les grans cadenes. Això està possible perquè la Llei Catalana d'Horaris Comercials ha estat suspesa temporalment pel Tribunal Constitucional i ara hi ha un buit legal en el que impera la llei espanyola més flexible. El petit i mitjà comerç no veu amb bons ulls aquesta llibertat per oferir descomptes i consideren que s'hauria de regular. Nosaltres el que ens agradaria doncs, és que, en tot cas, si s'han de canviar perquè no estan bé o perquè doncs, hi ha gent que prefereix fer-ho d'una altra manera, que ens asseguéssim en una taula, ho discutíssim en positiu i que ho consensuéssim, i allò que ho consensuéssim doncs, que fos el que prevalgués, no que des de fora d'aquí doncs, ens diguessin el que hem de fer aquí quan ja teníem una sèrie de coses estipulades. El problema està que això ara ja entre horaris i les rebaixes cadascú fa el que li dona la gana, i això és un problema pels petits. Pels petits que estem aguantant aquí i som els que aguantem tot i no, jo crec que van per enfonsar tots els petits. Altres, però, ho consideren una oportunitat per vendre més els dies previs de Reis. La setmana del 2 al 5 vam fer un 10% de descompte per activar una miqueta pues, que la gent compri els regals una miqueta més baratos. Bueno, si els hi va bé, endavant. Sí. Nosaltres vendrem el que hàgim de vendre. Tant fa que el del costat tingui més rebaixes o no. Els clients, acostumats a llargs períodes de descomptes durant l'any, els sembla bé que les rebaixes es puguin avançar. Home, està bé. Jo crec que si s'adelantessin una miqueta abans les rebaixes, s'aprofitaria més, es podria vendre més per campanya nadalenca. Ho trobo perfecte, sincerament, o sigui, així la gent també pot comprar els Reis una miqueta més rebaixats. Tan positiu, perquè clar, si han d'esperar el febrer també, escolta, després dels gastos que hi ha hagut de Nadal i totes les festes i tot això, doncs val la pena. El primer dia de rebaixes ja es poden trobar tot tipus de descomptes depenent de la botiga i el producte. En alguns casos poden arribar al 70%. L'Agència Catalana de Consum recorda que els drets dels consumidors en aquest període és exactament el mateix que la resta de l'any. Les rebaixes tanquen una campanya de Nadal que, segons la majoria de comerciants, ha anat força bé. Diumenge, la majoria d'establiments al centre van obrir per donar un darrer impuls a les vendes nadalenques. Gairebé tots els comerços del centre de Terrassa han obert aquest diumenge 5 de gener per aprofitar l'últim impuls de la campanya de Nadal. En la vigília del Dia de Reis han estat poques les botigues que no han aixecat la persiana i molts terrassencs han optat per fer les compres d'última hora. Alguns comerços asseguren que aquesta campanya de Nadal ha estat la de la recuperació econòmica i han venut més que anys enrere. D'altres, però, reconeixen que no ha anat com s'esperaven. Home, ha anat bé, però els últims dies, perquè la gent s'ha esperat molt molt últims dies, com sempre, però bueno, no ens podem queixar, ha anat bastant bé, força bé. En principi, la campanya de Nadal és estupenda, eh? Vull dir, en comparació d'altres anys, s'ha notat una venda positiva envers els anys passats. Bueno, hem tingut força gent, el que passa és que no ho podem comparar amb l'any passat, poder l'any passat vam tenir una campanya una mica més forta que aquest any. Encara no està del tot comptat, perquè encara falta el balanç dels Reis, però creiem que ha sigut molt positiu perquè el client ha sigut venint, el client és fidel, i jo crec que ha estat poder una mica més bé que l'any passat. Aquest dimarts, dia 7 de gener, comencen oficialment les rebaixes, una nova oportunitat dels comerços per remuntar la temporada.
El solar de l'antiga fàbrica Cropan, situada a la carretera de Matadepera, tindrà usos industrials i comercials. Es tracta d'una iniciativa de l'Ajuntament que pretén promoure un major ventall d'usos d'aquest espai actualment en desús. La parcel·la amb una superfície de més de 7.000 metres quadrats. El solar ocupat per l'antiga fàbrica Cropan, propietat de la Societat Promotora de Cases SL, tindrà una doble qualificació urbanística que permetrà destinar l'espai a usos comercials, a més dels industrials que tenia fins ara. El ple de desembre de l'Ajuntament de Terrassa ha fet l'aprovació inicial de la modificació puntual del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal en aquest àmbit. Es tracta d'una iniciativa municipal que pretén promoure un major ventall d'usos per aconseguir la transformació d'un àmbit avui en desús. La mesura afecta una parcel·la amb una superfície de més de 7.000 metres quadrats entre la carretera de Matadepera, cantonada amb el carrer del Doctor Calzina i Consell de Cent. Pel que fa a l'afectació viària, es manté la prevista al POUM pel front de la parcel·la amb la carretera de Matadepera i ampliar-la amb un ajust addicional que permeti la continuïtat de l'alineació amb el front de les edificacions residencials existents al nord. El document aprovat al ple es troba ara en període d'informació pública perquè es puguin presentar les al·legacions oportunes. Ja són visibles els nous radars fixes a la C-58 entre Viladecavalls i Vacarisses. Encara, però, no funcionen i es podrien activar durant el primer trimestre de l'any. L'objectiu és reduir els accidents en aquest tram considerat un punt negre de la xarxa viària. El 2013 es van produir una trentena d'accidents. Ja són visibles els nous radars fixes instal·lats pel Servei Territorial de Carreteres de la Generalitat al tram de la C-58 entre Viladecavalls i Vacarisses. La mesura, que es va anunciar el passat mes d'agost, pretén reduir la sinistralitat en aquest punt negre del sistema viari, amb un traçat ràpid i amb canvi de rasant sense mitjana física. Tot i que els dispositius de control de la velocitat ja estan instal·lats, des del Servei de Trànsit no s'ha confirmat la data exacta de la seva activació, que podria tenir lloc durant el primer trimestre de l'any. Aprofitant que els radars funcionaran amb energia solar i eòlica, l'Ajuntament de Vacarisses ha demanat que es perllongui la línia de l'aparell més proper per connectar l'enllumenat amb el túnel de Collcardús. A més, el consistori ha sol·licitat informació tècnica dels dispositius, així com de la senyalització vertical que indica la velocitat permesa i l'existència del radar. Per reduir la perillositat de la via, el mes de juliol es van ampliar els carrils a banda i banda del túnel de Collcardús i es va pintar la mitjana per fer-la més visible. El 2013 hi ha hagut una trentena d'accidents en aquest tram de la C-58. Canvi en els horaris de les biblioteques per millorar el servei. La majoria, excepte la central, obriran mitja hora abans i tancaran també abans. Així ho havien demanat molts usuaris. Les biblioteques dels districtes 2, 3, 4, 5 i 6 apliquen a partir d'aquest dimarts alguns canvis en els seus horaris d'atenció al públic per tal de donar resposta a algunes demandes dels usuaris i a la vegada optimitzar els propis recursos. El principal canvi és l'avançament de l'obertura i el tancament mitja hora al matí i a la tarda. Fins ara, excepte la BCT, que obre a les 10 hores, la resta de biblioteques obrien al públic a 10:45. Avançar aquesta mitja hora permetrà als usuaris disposar de més temps per a l'ús del servei internet i més. També sortiran beneficiades amb el canvi les entitats que treballen conjuntament amb la BCT xarxa i les escoles, que podran organitzar més d'hora les seves visites a l'equipament. D'altra banda, la biblioteca del districte 4 tancarà els matins dels dimecres i la del districte 5 canviarà els matins de dilluns i divendres pels de dimarts i dijous. El tancament del servei serà a la 1 de la tarda i a les 8 del vespre, tret en el cas de la BCT i la biblioteca del districte 5, que tancaran, com fins ara, a 8:45 del vespre. Aquests horaris seran d'aplicació durant tots els dies i no festius de l'any, excepte els 3 períodes de vacances, Setmana Santa, Estiu i Nadal. En aquests períodes hi haurà horaris especials. Obrim el bloc esportiu amb l'empat a 2 del Terrassa contra el Cerdanyola. Els terrassens jugaven a casa i no han pogut començar l'any amb victòria. Un error del porter Garenc, a 5 minuts per al final, va permetre als visitants endur-se un punt. El Terrassa Futbol Club no va poder iniciar l'any amb una victòria. En el darrer partit de la primera volta, el conjunt agarenc no va passar de l'empat a 2 a l'Olímpic davant del Cerdanyola. Un partit on el protagonisme estava a les banquetes amb l'enfrontament per primer cop en partit oficial entre els germans Carrillo, Miqui i Toni.
El Terrassa va dur la iniciativa i als 9 minuts es va avançar en el marcador. Gallar i Héctor aconsegueixen robar la pilota al mig del camp, permetent al davanter garenc plantar-se sol davant Coca i assistir a Carles Montoro, que va marcar a porteria buida. Els visitants, però, no van tardar en empatar. 4 minuts després, el porter Ortega va cometre un clar penal sobre Hassen, una acció en la que tots dos jugadors van quedar commocionats al terra durant uns minuts. Quan es va reprendre el joc, Belillas va tornar a l'equilibri. Un xut de Montoro i una jugada de Mario, en combinació amb Jaime, van ser les altres dues accions de perill del conjunt local durant la primera meitat. Als 8 minuts de la represa, el Terrassa va tenir una clara ocasió per posar-se per davant, però, incomprensiblement, Juancho va enviar al travesser l'assistència de Montoro. Més tard seria el lateral Oriol Dot qui no va encertar entre els tres pals. Ramon, pel Cerdanyola, tampoc va rematar bé en un clar contraatac. En el minut 62, Juancho es va treure l'espineta del gol errat a l'inici de la segona meitat, fent el 2-1. El Terrassa, però, no va sentenciar i el Cerdanyola es va emportar un punt en el minut 85. Hassen, en una errada d'Ortega, va empatar. Sempre fa mal perdre punts, no? Però quan ho tens tan a prop, que sembla que ja ho tinguis ja a butxaca, encara que amb el 2-1 sempre pot haver-hi aquesta jugada puntual que puguin treure els punts, però, bueno, també sap greu pel José Ortega, que porta una temporada espectacular i ja ho he fallat, però, bueno, això s'entra dintre de l'esport i s'ha d'assumir. Sisè, amb 32 punts, el Terrassa es troba a 2 dels llocs de play-off. Diumenge torna a jugar a casa, rebent el Manlleu en l'arrencada de la segona volta. I a la divisió d'honor juvenil, el Java, que ha golejat el Mallorca 3-0, oferint una gran imatge. Amb 25 punts, el conjunt agarem puja fins a la 8a posició. Dissabte visita el Roda, filial del Vila-real. La Unió de Futbol Base Java aquí Terrassa comença el 2014 amb victòria i oferint una gran imatge davant d'un dels millors equips del campionat, el Mallorca. Dissabte, el conjunt d'Oliver Vallabriga va derrotar per 3-0 el quart classificat. Els agarencs van ser molt superiors al seu rival i, de fet, podien haver sentenciat el partit en els primers 45 minuts. En el 17, Xavi, amb un espectacular gol de falta, va fer l'1-0. Després del gol, van arribar els millors minuts del Jàbec, però els seus davanters no van estar encertats. Un xut desviat de Cesc i un llançament d'Aitor, que va anar a parar al travesser, van ser les millors ocasions del Jàbec per ampliar les diferències al nou marcador. La tònica es va mantenir en el segon temps, amb els de Vallabriga controlant en tot moment el partit. Només un xut del visitant Àngel, que va anar a parar al pal, va inquietar la porteria defensada per Marc. Aquest ensurt va esperonar més els locals, que en 4 minuts van resoldre el partit. En el 70, un ràpid contracop de Xavi el va aprofitar Cesc per col·locar el 2-0. El capità del Jàbec va estar a punt de marcar de nou de falta directa, però la pilota va anar al travesser. Va ser el preludi del definitiu 3-0 en una acció en la que el mateix Xavi va connectar de cap una bona centrada d'Altimira. Sabíamos que teníamos que sufrir. Mallorca, en cuanto al juego, creo que es uno de los mejores equipos de la liga. No rifa ni un balón, juegan al pie, tienen equipos de calidad, jugadores de calidad, juegan a un toque. Campo pequeño, teníamos que estar cerrados, intentar robar por dentro, sería la contra, lo hemos hecho perfecto, ellos no nos han generado muchas ocasiones, nosotros las hemos metido. El partido ha ido 3-0, que creo que es justo. Amb 25 punts, el Java puja fins a la 8a posició i augmenta la distància sobre la zona de descens en 11 punts. Dissabte, el conjunt terrassenc viatja fins a Castelló per enfrontar-se al Roda, el filial del Vila-real. No deixem el futbol, perquè dissabte també es va celebrar el tradicional partit de Nadal organitzat per l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca i la seva homònima de Sabadell. Si l'any passat el partit es va celebrar a la nova Creu Alta, en aquesta tercera edició l'enfrontament va tornar a l'Estadi Olímpic. El resultat va ser d'empat a un, amb una primera meitat dominada per la selecció de Sabadell i una segona controlada per la de Terrassa. Edu Nicar, jugador del Tibidabo, va avançar els visitants en el marcador en transformar un penal, però la selecció dirigida per Consuelo Reillo i Ramon Moya va reaccionar en el segon temps. L'autor del gol de l'empat va ser Eric Merchere, del Can Tries. Un partit, doncs, que va posar de manifest, de nou, la bona sintonia que viu el futbol de totes dues ciutats. És un partit que ja s'ha impuesto desde las dos asociaciones y bueno, se está trabajando en conjunto. Queremos empezar a trabajar a partir ya de esta temporada, incluso tener reuniones entre las dos asociaciones e ir en común en varias cosas.
y bueno, para que se vea que no hay rivalidad entre Sabadell y Terrassa ni Terrassa-Sabadell. Un any més, la màgia femenina ha omplert Terrassa. Ha estat amb la 8a edició del Festival Dames Màgiques. El certamen s'ha desenvolupat per primer cop durant el Nadal i ha establert punts de col·laboració en diferents espais de la ciutat. El Festival Internacional Dames Màgiques s'ha estrenat enguany per primera vegada en dates nadalenques. El festival, completament consolidat a la ciutat, ha arribat a la seva 8a edició amb una novetat important. S'han establert punts de col·laboració en diferents espais de Terrassa on s'han ofert els espectacles de màgia. D'aquesta manera, el Saló Juguem Més, el recinte firal, ha inclòs dins la seva programació tallers per a nens i nenes. La Seu d'Ègara ha acollit la màgia de les il·lusions, un viatge en el temps a través del patrimoni, un espectacle de Marta Riba i a Daura Màgic Dansa. Aquest dissabte al migdia, la Societat Coral Els Amics ha acollit uns tallers a càrrec de Màgic Sergio, Brando i Silviana, que han treballat diverses tècniques màgiques amb elements quotidians. El mateix dissabte, la companyia Màgic Taps ha tancat el certamen amb l'espectacle Boomer, al Centre Cultural. El festival busca posar en valor el protagonisme de les magues dins el sector. Amb aquesta intenció, més del 50% dels números de màgia són fets per dones. L'objectiu del festival era posar en rellevància el que era l'existència de les magues, que la dona com a maga no fos solament una partener, sinó com a artista ja directament implicada, creadora d'espectacle, de números de màgia, de jocs i a nivell artístic, igual que va passar amb les pallasses, que també hi va haver una mica de moviment en aquest sentit, també en el món de la màgia era un món una miqueta així molt masculí, no? El Festival Dames Màgiques va començar el 29 de desembre i ha acabat aquest dissabte, dia 4 de gener. Així s'ha vinculat per primer cop en època de festes nadalenques. Aquest any ens hem acostat a les dates de Nadal, no?, per fer-ho encara més màgic, no? Ja porta 8 anys realitzant-se i aquest any està funcionant molt bé. Hi ha hagut activitats paral·leles al Saló Juguem, que hi ha hagut tallers de màgia que han funcionat moltíssim. La gala final al Centre Cultural també ha servit per lliurar el Premi Dama Màgica d'Honor 2014, que ha recaigut en Esther Peraza de Màgic Trèvol. I la màgia dels Reis Mags va arribar diumenge amb la cavalcada, que aquest any oferia moltes novetats. Ses majestats van arribar en helicòpter a Torressana. El recorregut de la cavalcada va començar mitja hora abans i al Raval es va recuperar l'espectacle piromusical. Milers de nens i nenes han fet realitat els seus desitjos. La màgia dels Reis d'Orient ho ha fet possible un altre any. Ses majestats van arribar a Terrassa en helicòpter el passat diumenge a la tarda. L'aparell va aterrar a la plaça Major de Torressana, on l'esperaven centenars de criatures. Més tard, acompanyats en tot moment pel patge Xiu-Xiu, es van desplaçar cap a la plaça Doctor Cadavall, des d'on va arrencar la cavalcada, seguida per milers de persones. Aquesta vegada, però, l'inici es va avançar a mitja hora per conciliar el recorregut amb l'horari familiar d'aquesta jornada. Des dels seus carruatges, els Reis van recórrer la Rambla, el passeig 22 de juliol, el carrer del Nord i Sant Antoni i la Font Vella, per arribar finalment al Raval de Montserrat. Allà, ses majestats van ser rebuts per l'alcalde Jordi Ballar, que els va donar la benvinguda a Terrassa. Demanar-vos que repartiu moltes joguines, que repartiu molts regals, però que sobretot repartiu molts somriures amb els més petits, repartiu també moltes il·lusions, que repartiu pau i que repartiu serenitat perquè tots tinguem una vida digna, que repartiu justícia, que repartiu convivència, que també repartiu feina, que en aquests moments és imprescindible. Gaspar fou l'encarregat de transmetre un missatge a la ciutadania, mantenir durant tot l'any la il·lusió de la nit de Reis. La nit de Reis és per nosaltres un dia molt bonic, un dia de somriures, que ens ha d'omplir a tots d'esperança i alegria. Els Reis Mags us demanem i desitgem que l'alegria d'aquest dia no sigui només per un dia, sinó que perduri al llarg de tot l'any. En total, unes 1.200 persones, entre patges, voluntaris i personal municipal, van participar en la comitiva. Els Reis i tot el seguici van arribar amb 12 carrosses, 30 cavalls i 30 jips, a més de 8 grups musicals. Van repartir 13.000 quilos de caramels entre tots els terrassencs i terrassenques. La cavalcada, organitzada pel Centre Cultural El Social, ha recuperat un altre acte que havia desaparegut amb la crisi, l'espectacle piromusical.
El Centre Cultural Social va acollir dissabte a la tarda la lectura de les narracions que s'han presentat al 14è Premi de Narracions Curtes per al Xiu Xiu Memorial Joaquim Puigbó i Mallol. Els contes havien de tenir el cicle nadalenc com a tema principal. Els premis estaven dividits en 5 categories, segons l'edat dels participants, i una 6ª categoria anomenada adaptada. El veredicte del premi es va donar a conèixer el dia de Sant Esteve, coincidint amb l'arribada del patge Xiu Xiu a la ciutat, i els premis es van lliurar diumenge durant la festa de benvinguda de Ses Majestats els Reis d'Orient. L'objectiu d'aquest premi és fomentar la imaginació i la creativitat dels infants entorn del Nadal i estimular l'augment de l'ús social de la llengua catalana. El jurat d'aquest any està format pel patge Xiu Xiu, el regidor de Cultura Amadeu Aguado, la directora del diari de Terrassa, Anna Muñoz, o el rondallaire Cesc Serrat, entre altres personalitats de la ciutat. Els petits bastoners de Terrassa van fer dissabte el tradicional Ball de Reis, una actuació de caire benèfic que cada any es fa la vigília de la Diada de Reis. Aquest any, però, com el dia 5, que hi ha en diumenge, el Mercat de la Independència estava tancat, llavors l'actuació s'ha fet dissabte. Els petits balladors, acompanyats de músics de la colla i dels ministrils del Raval, han començat l'actuació a la plaça Vella i han anat en cercavila fins al Mercat de la Independència, on han recollit aliments per a la Fundació Busquets a les diferents parades. Cada parada col·laboradora ha rebut, com és tradicional, una petita corona similar a les que lluïen els balladors. En acabar, la colla s'ha adreçat a la Fundació Busquets a lliurar els aliments recollits i a fer un últim ball. Amb aquesta notícia arribem al final. Més informació al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. Fins demà, que vagi molt bé.